Criar a joc lent, l'art d'acompanyar sense pressa. Un podcast de l'Ilmon per a famílies que vulguin mirar la infància amb uns altres ulls, perquè jugant aprenem a viure. Hola, benvinguda de nou a Criar a joc lent. Em sento molt feliç que siguis aquí i que treguis uns minuts per tu per reflexionar sobre el joc, sobre la criança i sobre la relació amb els teus fills i filles. Perquè sense aquest espai i aquesta reflexió, posar consciència al que fem i com ho fem és una tasca gairebé impossible. Així que, enhorabona. Abans de començar amb el tema del mes, vull compartir amb tu 2 missatges dels que vaig rebre amb el capítol anterior del podcast, on et convidava a participar explicant-me què fas tu per continuar jugant i per tenir present el joc a la teva vida. La Laura em va enviar el següent missatge. Quan vaig escoltar el primer capítol, em vaig adonar que feia molt de temps que no jugava amb la meva filla sense mirar el rellotge. Sempre hi havia alguna cosa més important a fer. L'altre dia, després d'escoltar el segon capítol, quan em va demanar de jugar, en comptes de dir-li «Ara no puc, estic recollint», vaig decidir deixar el que estava fent, seure amb ell a terra i vam construir una caseta amb coixins. No va durar ni 10 minuts abans que s'ensorrés, però aquell moment va ser màgic i ens vam petar de riure amb l'ensorrada just quan volíem entrar-hi dins. Vaig sentir que connectàvem de veritat, sense pressa, sense telèfon i sense voler que sortís perfecte. Em va fer pensar que potser no cal fer grans plans per jugar. Només volia ser-hi. Moltes gràcies per tot el que comparteixes. Gràcies a tu, Laura. I la Sofia em va dir el següent. Jo he recuperat el joc gràcies al meu fill petit. Ell juga amb tot, literalment. Amb les culleres, amb les ombres, amb la roba estesa, i jo m'hi he afegit. He descobert que jugar és mirar el món amb curiositat. Ara cada dia ens inventem històries quan tornem de l'escola i ens parem a observar allò que ens trobem pel camí. Com si fóssim exploradors del bosc. Porto una lupa al bolso, només et diré això. I sí, arribem tard gairebé sempre a la rutina del vespre. Però feliços, això sí. Moltes gràcies, Ainhoa. Gràcies, Sofia. Gràcies, noies, per compartir les vostres situacions quotidianes amb el joc. Laura, parar-ho tot per voler connectar, perquè saps que és important i és un gest que implica molta consciència i presència. I Sofia, portar una lupa al bolso és un objecte necessari per qualsevol infant, així que crec que a partir d'ara l'afegiré jo també al meu. Gràcies a vosaltres. He de dir que m'ha emocionat llegir-vos perquè aquests missatges em recorden que aquest podcast no va només de parlar, sinó d'escoltar-nos i créixer plegades. Dit això, introdueixo el capítol d'avui. Avui aprofundiré en un tema que em sembla bàsic en la criança, el vincle. I t'explicaré per què crec que el joc és un dels camins més preciosos per continuar-lo construint, per nodrir-lo i per sostenir-lo. Quan parlem de vincle, sovint pensem en abraçades, en temps de qualitat, en ser-hi, i sí, tot això importa, però també importa i molt el com estem quan estem junts. Comparteixo amb tu l'ordre del dia del podcast, perquè vegis el camí que seguirem en tota aquesta reflexió i profunditat amb el tema del vincle. Primer de tot, parlarem dels tipus de vincles que hi ha i com es manifesta el vincle creat amb els nostres fills i filles a través del joc. I amb tota aquesta informació podrem conèixer com els podem acompanyar i com podrem continuar construint aquest vincle de manera més segura. Després parlarem del tipus de relació que es crea a través del joc i quins poden ser els nostres rols com a mares i pares en el joc infantil. D'aquesta manera coneixerem quins rols poden beneficiar la seva autoestima, autonomia, creativitat i essència. I per acabar, tancarem breument parlant sobre com podem acompanyar aquest joc sense desvincular-nos dels nostres fills i filles, però sense estar intervenint tota l'estona. Som-hi, comencem! En primer lloc, parlarem dels tipus de vincle que hi ha. I per deixar-ho clar ara, a l'inici del capítol, vull que sapigueu que no sóc jo qui me'ls invento, sinó que els he extret de fonts fiables i de referència que te les he deixat citades a la descripció del capítol perquè puguis accedir quan vulguis a tenir més informació. I tampoc voldria continuar sense afegir que si sents que el teu vincle amb el teu fill o filla no acaba de ser segur del tot i t'agradaria posar-hi remei, t'animo a buscar alguna psicòloga perinatal o especialitzada en vincles i infància que et pugui acompanyar en tot aquest procés. El com ens han criat juga un paper molt important en tot això i cal anar molt endins per canviar certs patrons que portem heretats de base, sense pràcticament adonar-nos-en. Bé, anem al tema. T'explicaré els 4 vincles més coneguts. El vincle segur, el vincle ambivalent, el vincle evitatiu i el vincle desorganitzat. Comencem amb el vincle segur. L'infant amb un vincle segur ha après que el seu adult de referència és accessible, coherent i fiable. Sap que pot demanar ajuda quan ho necessita i això li dona confiança per explorar el món. L'infant se sap estimat i acceptat. Com es veu aquest tipus de vincle al joc? Aquests infants juguen lliurement, s'atreveixen a provar coses noves i de tant en tant miren cap a l'adult per assegurar-se que hi és. No necessiten la seva intervenció constant, però tampoc la rebutgen. Quan el joc es complica, cau la torre, no surt bé el dibuix, etc.,
busquen la mirada o la presència de l'adult per regular-se. És un estic bé, però sé que tu hi ets si et necessito. Com es veu aquest vincle segur a la vida diària? Són infants que confien, que expressen les seves emocions i que de grans solen tenir més capacitat de cooperació, empatia i autonomia emocional. Com podem afavorir aquest vincle segur? Podem fer de diverses maneres. Donant resposta sensible i consistent a les seves necessitats bàsiques, el son, alimentació, cures, amor, etc. Donant validació emocional. Veig que estàs trist, o veig que estàs enfadat, o sorprès, etc. Donant presència coherent i no invasiva, posant límits coherents i compartint el joc des del respecte i no des de la direcció. El vincle ambivalent. Aquests infants tenen un cuidador que de vegades és molt present i amorós, però altres vegades és absent o desconnectat, i el missatge que reben és confús. A vegades hi ets i a vegades no. Això genera ansietat i dependència emocional. Com es veu aquest tipus de vincle ambivalent? Al joc. Són infants que busquen constantment la mirada i l'aprovació de l'adult. Volen jugar, però volen que l'adult estigui implicat tot el temps. Mira'm, juga amb mi. Què faig ara? Quan l'adult es separa, poden enfadar-se o resistir-se, però quan torna també poden estar irritats. Com es veu el vincle ambivalent a la vida diària? Són nens i nenes molt afectuosos, però també exigents emocionalment. Els costa separar-se, poden tenir por d'equivocar-se i necessiten molta validació externa. Com els podem acompanyar? Amb coherència, mantenint rutines i expectatives clares, mostrant afecte físic i emocional estable, deixant-los espai per explorar sense desaparèixer emocionalment, posant presència emocional i recordar-los que sempre tornem. El vincle evitatiu. Aquests infants han après que mostrar les seves emocions no serveix de gaire, o fins i tot pot generar rebuig. L'adult acostuma a ser distant, molt racional o poc disponible emocionalment. Sense mala intenció, Moltes vegades és pura saturació o per com hem estat criats nosaltres. Com es veu el vincle evitatiu al joc? Són infants que juguen bé sols. No busquen gaire la mirada de l'adult. Semblen molt autònoms. Però si t'hi fixes bé, hi ha una mena de tensió interna. Juguen controlant sense deixar-se portar. I si es frustren, poden tancar-se o fer veure que no passa res. Com és el vincle evitatiu a la vida diària? Són nens i nenes que sovint donen la impressió de ser molt independents, però que per dins poden sentir que no és segur mostrar vulnerabilitat. De grans poden tendir a ser més reservats emocionalment o evitar conflictes. Com els podem acompanyar? Oferint presència calmada i constant i sense forçar el contacte, validant les seves emocions, fins i tot si ells les neguen. Entenc que diguis que no t'importa, però per si de cas, aquí hi soc. No sobreprotegir-los, però tampoc deixar-los completament sols. Buscar aquest equilibri. El vincle desorganitzat. Aquest és el més complex i menys freqüent. S'observen infants que han viscut contradicció emocional. És a dir, la persona que hauria de donar-los seguretat també els pot generar por o desconcert. A vegades és conseqüència d'estrès familiar, traumes o incoherència constant en les respostes dels adults. Com es veu aquest tipus de vincle al joc? El joc pot ser molt caòtic, de vegades rígid o repetitiu, amb moments de connexió intensa seguits de desconnexió sobtada. Poden mostrar tant conductes de recerca com d'evitació. Com es veu el vincle desorganitzat a la vida diària? Poden tenir dificultats per confiar, per mantenir l'atenció o per regular les emocions. No és un problema de l'infant, sinó un reflex de l'entorn emocionalment confús. Com els podem acompanyar? Prioritzant la seva seguretat i la previsibilitat. Evitar crits, càstigs o amenaces. Crear rutines estables i missatges coherents. I buscar suport professional si cal, sobretot si s'observen patrons persistents d'angoixa o por. Com a reflexió final en relació a tots aquests 4 tipus de vincles que hem comentat, vull afegir que no hi ha vincles bons o dolents ni estàtics. Els vincles es poden reparar, es poden reforçar i transformar. Cada moment de presència, cada mirada, cada t'estimo dit sense condicions és una petita reconstrucció. I si ara estàs pensant, ai, em sembla que el meu fill o la meva filla en té una mica de cada. No et preocupis. Benvinguda al Club de les Mares Reals. Els vincles són vius, no són capítols tancats d'un llibre. Així que si t'hi reconeixes en algun patró insegur no és motiu de culpa, sinó d'oportunitat. Criar des de la consciència és justament voler-ho fer diferent i no fer-ho perfecte. El més important aquí és la consistència i la resposta sensible, no un ideal inabastable. El que està clar és que tothom vol construir i crear un vincle segur amb els seus fills o filles. Així que ara et donaré alguns consells per anar-lo construint i sostenint en els moments quotidians. Són coses molt bàsiques que estic segura que ja fas, però a vegades, en el ritme frenètic del dia a dia, ens costa posar consciència segons què. Així que te'ls deixo aquí
perquè quan vegis que la consciència no està de la teva mà, puguis recórrer a ells i posar-los per davant. El primer és la presència emocional i física. Estar allà no vol dir només estar en cos, sinó amb cor. Mirar els ulls, escoltar quan ens diu mama, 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 respondre amb calma, no precipitar-nos, i quan l'infant percep que el veus i l'entens, se sent segur. El segon és donar resposta a les necessitats emocionals. No es tracta només de donar-los menjar, dormir, netejar el nas, sinó d'acollir-los quan tenen por, quan estan tristos, quan estan frustrats, validar les seves emocions. Això li diu que les seves emocions importen i que nosaltres estem allà. El tercer és la consistència i la disponibilitat emocional. Això no vol dir ser una supermare o un superpare, però sí que l'infant percebi que quan hi ha massa interrupcions, estrès, canvis constants de rol i el vincle es ressenteix, tu segueixes estant allà, disponible emocionalment i sostenint. El quart és deixar espai a l'exploració i a l'autonomia. Permetre que l'infant pugui anar descobrint, jugant, equivocar-se, però sabent que pot tornar sempre que ho necessiti. I el cinquè és la qualitat en la relació més que la quantitat. Aquest ens el coneixem, oi? No són hores acumulades, sinó moments significatius. Un et veig, una pausa, una mirada, un gest espontani. A vegades ens preocupem tant per fer activitats de vincle que oblidem que el vincle es pot fer sense guió, sense hores, només en presència. Sé que no sempre és fàcil. Jo també tinc dies en què m'atabalo, en què el rellotge crida, en què el mòbil vibra, en què l'energia és molt escassa. I sí, això em fa dubtar d'aquest vincle que estic construint i de la meva manera de fer. Però em recordo, no cal ser perfecte, no cal arribar a tot, ni fer tots els rituals que tinc pensats per connectar perquè m'he creat el meu propi manual. El que de veritat importa és la presència i la mirada amorosa, un gest simple que li digui cada dia et veig i t'estimo tal com ets. I res del que passi al nostre voltant canviarà això. I aquí és on també comença a entrar en joc el joc. El joc crea una relació que permet presència compartida amb sentit. No només una presència d'estar sota el mateix sostre, sinó d'estar junts en una activitat que no té com a objectiu aconseguir alguna cosa més que estar junts, fent el que fan els infants, jugar. És com dir-los, sense paraules, soc aquí, m'agrada el que fas i m'importes. És molt curiós perquè quan el vincle és segur, el joc en l'infant floreix. En canvi, quan és insegur, el joc no floreix amb tanta naturalitat. I quan el joc floreix, el vincle es reforça. És com un cercle bonic. Un vincle segur porta el joc lliure i el joc lliure porta un vincle segur. El joc no és un recurs, és un llenguatge. I cada vegada que el parlem, el vincle creix una mica més. Ara bé, sostenir aquest vincle a través del joc no vol dir estar tot el temps jugant activament. Hi ha diversos tipus de rols que podem assumir les mares i els pares en el joc. I alguns són més beneficiosos per l'autonomia, l'autoestima i la creativitat que els altres. Te'ls explico. El rol de company actiu. L'adult entra al joc, juga, riu i participa activament. És meravellós, però ha de ser un rol utilitzat amb molta moderació, per evitar convertir-nos en directors i directores de joc. És el seu espai, són les seves joguines, és el seu moment, i ells i elles han de ser els protagonistes. El rol de facilitador responsable de l'espai. L'adult prepara l'espai, posa materials, crea condicions de joc i després se'n retira una mica. Acompanya però no controla. Aquest rol és ideal per a propostes de joc puntuals, com ara pintura, fang, cuina, plastilina, etc. El rol d'observador amablement present. L'adult està a prop, no imposa, no dirigeix, però està disponible. I aquest rol sovint és el més beneficiador per al joc lliure, però és el més difícil d'aconseguir si no hi ha un vincle segur. Quan, com a mares i pares, assumim un rol de facilitadora i observadora, som en la fase del cercle bonic que comentàvem abans, de joc, vincle segur. Però ens faltarà haver construït la part anterior del cercle, que és el vincle segur, anterior, previ al joc. I així és com el vincle mare, pare, fill, filla és més estable, lliure i profundament segur. I ara arribem a l'últim apartat del capítol d'avui. Al principi t'he parlat dels diferents tipus de vincles i de com podem construir un vincle segur sense tenir el joc present. Després t'he explicat la importància del joc en la construcció d'aquest vincle. I ara et parlaré sobre com pots seguir cultivant aquest vincle a través dels teus rols en el joc que t'he comentat anteriorment. Per poder dur a terme el rol d'observadora amablement present, cal estar present de veritat.
I això sovint és més difícil del que sembla. Vol dir que apaguem el rellotge intern, que ens va dient he de fer això, he d'arreglar allò, he d'aprofitar aquest moment, etc. Vol dir que hem de pagar els nostres cervells pràcticament al 100%. I vivim en un món en què això és gairebé impossible, necessitem entrenar-ho molt per poder-ho fer en períodes curts de temps. I necessitem, sobretot les dones, delegar bé tasques de la nostra càrrega mental i una parella disposada a assumir-les. Perquè el joc requereix de temps lliure, d'espai lliure i d'una mare o un pare que no estigui ansiós o ansiosa per tot el que cal fer o per fer-ho bé. Et deixo un exemple pràctic amb una mica d'humor. Imagina que estàs a la cuina i la teva filla decideix fer un restaurant amb tots els plats i gots de paper que tens guardats per a festes i celebracions. Podries intervenir, deixar-li només uns quants gots i plats per por al caos ocasionat, o bé preparar-li el menú o ser la clienta. O també podries simplement portar-li un got d'aigua, fer-li complicitat amb un somriure, picar-li l'ullet, dient-li «Veig que has trobat molt material pel teu restaurant. Quan ho tinguis tot creat, avisa'm, que m'agradarà veure-ho». I continuar atacant amb la salsa del dinar de l'endemà. Ben tranquil·la. I si ella decideix que el menú inclou una torre de gots que s'ensorra, perfecte. L'aprenentatge i el joc són allà. De vegades vincular-se vol dir simplement mirar, no parlar, no intervenir. Mirar-la com juga, veure-la. I en aquell mirar és on hi ha el reconeixement, el respecte, l'amor silenciós i el vincle segur. Acompanyar sense desvincular-se vol dir no abandonar-los al joc perquè estàs saturada i deixar-li que es distregui sol o sola perquè així et dona una mica d'espai. No controlar cada dada, moviment o resultat. I no posar-li agenda perquè aprofiti el temps. Vol dir estar-hi amb calma, amb mirada, amb amor i sense pressió. Acompanyar no és ser-hi tot el temps. És saber quan fer un pas enrere i quan mirar amb amor des de la distància. Perquè la presència no sempre es veu, però sempre es nota. I fins aquí el capítol d'avui. Si tot això que t'he explicat i sobre el que hem reflexionat en profunditat t'ha arribat o t'ha tocat una mica dins i t'ha fet venir ganes de posar més consciència en el vostre dia a dia per cultivar, sostenir i construir un vincle segur, et convido a visitar la meva web, lilmon.com, i veure com et puc acompanyar de més a prop. I per qualsevol pregunta, dubte o comentari que em vulguis fer, ja saps que em pots escriure a criarjoclen@gmail.com i et respondré encantada. Gràcies per ser aquí, per escoltar-me i per voler-ho fer diferent. I recorda, sempre, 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 que jugant aprenem a viure.